Bona tarda, són les 7 i avui comencem el Torn de Tarda des d'aquesta font. I és que encara que avui estigui plovent, Catalunya viu en una situació de sequera i això es demostra en que un 40% de fonts d'Osona no ragen. I les que ho fan com aquesta estan contaminades. En uns segons coneixerem tots aquests detalls d'aquest estudi que diu que és del grup de defensa del Ter. Bona tarda, Guillem. Bona tarda, Èrica. Doncs de seguida tornem a aquesta font de Puig Rubí, que sí que raja, però que, com deies, està contaminada i, malauradament, no és l'única. En un dia en què comencem la setmana al Torn de Tarda plovent, esperem que duri molt aquesta pluja tan esperada, però que segurament no serà suficient davant d'aquesta situació de sequera. Començarem parlant de l'estat de la contaminació de les fonts d'Osona. Ens anirem també al Berguedà, parlarem de les preinscripcions de la Patum de Berga, que ja s'han obert, i també del romànic del Berguedà. Seran dues de les propostes, en aquest cas. Hem parlat d'Osona, hem parlat del Berguedà, però també serem al Bages i a l'Anoia, amb aquestes propostes que us avancem ara. A Santa Margarida de Montbui, el còmic del Maresme, Tian Lara, desmotivarà l'actor Pablo Chiapella, conegut com l'Amador de la Que Se Avecina. Han vingut a la comarca de l'Anoia i aquesta tarda serem amb ells al Torn de Tarda. S'acosta Sant Jordi, s'acosta el proper diumenge 23 d'abril i avui des de Manresa us portem una proposta literària. Es tracta del còmic El llibre dels impossibles, del màgic Pol. D'aquí uns minuts al Torn de Tarda parlem amb ell i descobrim què s'amaga darrere aquest llibre ple de màgia. Doncs Catalunya viu una falta d'aigua, ho comentàvem abans, i una mostra d'aquesta situació de sequera, malgrat avui plogui, és la que evidencia el grup de defensa del Ter, que cada any fa un estudi de l'estat de les fonts, en aquest cas de la comarca d'Osona, que posa de manifest, com ens deia l'Èrica, que un 40% de les que han analitzat no ragen, i les que sí que ho fan, la majoria, estan contaminades. Èrica, bona tarda de nou. No sé aquesta font on sou ara, quines particularitats té en aquest aspecte, que sí que raja, però està contaminada, no sé si està molt amunt o molt avall del rànquing. Bona tarda, Guillem. Doncs estem, com dèiem, a la font de Puig Rubí, de Torelló, i aquesta, com dius, raja, però està contaminada, concretament està a 99,8 mil·lígrams per litre de nitrats. Explica'm una mica aquestes dades. Aquesta raja, però no és habitual, això. Sí, el grup de defensa del Ter, cada any analitzem les fonts de la comarca d'Osona i el Lluçanès i això. I aquest any sí que els resultats que ens hem trobat doncs, han sigut bastant excepcionals perquè això que comentaves, no? El 42% de les fonts han deixat de rajar i és una dada que creiem que és prou rellevant com per poder valorar. Laura, què vol dir que estiguin contaminades? Bé, analitzem els nitrats concretament. Per tant, és una contaminació que ve de l'abocament de purins als camps i que aquest purí es filtra als aqüífers que contenen l'aigua que va parar a les fonts. I, per tant, prop de la meitat de les fonts de la comarca d'Osona estan contaminades i realment és una problemàtica molt, molt important. Vosaltres feu aquest estudi cada any. Com feu aquests mostrejos? Sí, el realitzem gràcies al voluntariat que s'ofereix per anar a recollir aquestes mostres i portar-les al laboratori. I concretament aquest any doncs, hem tingut més de 60 persones que han col·laborat juntament amb familiars, amistats i coneguts que han ajudat a fer aquesta recollida poble a poble. Aquesta en concret té 99,8. És molt alt, baix, aquest nivell de contaminació? Sí, el límit de potabilitat que marca l'OMS és 50 mil·lígrams per litre de nitrat. Per tant, aquesta font doncs, té el doble, no?, de nitrats que es podria permetre. I la font més contaminada de la comarca supera els 500 mil·lígrams per litre, que realment és un valor, bueno, 10 vegades més del límit de potabilitat. Moltes gràcies, Laura. També tenim la Ginesta Mari, que és la presidenta del grup de defensa del Ter. Ginesta, bona tarda. Aquest any l'estudi diu que hi ha més fonts contaminades, però no tantes que no ragin, o al revés, quina és la dada? La dada és que hi ha més fonts que no ragen, i si miréssim només les dades, veuríem doncs que hi ha hagut un lleuger descens de contaminació respecte a l'any passat. I podria semblar una dada positiva, però no ens podem quedar només amb aquests nombres, sinó que hem d'analitzar la situació. El que hem vist durant tots els anys que portem fent el mostreig és que quan hi ha sequera, els purins es queden al camp. Encara, és a dir, els purins encara estan al camp i no han arribat a contaminar les fonts. És d'esperar que el moment que plogui, com ara, o si plogués molt més, doncs a la contaminació veurem que moltes fonts s'incrementa.
perquè avui plou, com dèiem, però és molt greu la situació de sequera, que no sé si ho està complicant tot. Sí, sí, és gravíssima la situació. Bé, l'any passat ja estàvem a un 33% de les fonts que no rajaven i aquest any doncs, hi ha hagut aquest increment que ja ens hem anat cap a un 42%. Aquestes dades no enganyen, no? Cada vegada hi ha menys aigua, cada vegada hi ha més pressió sobre l'aigua, la poca aigua que tenim, perquè també s'ha de pensar que totes aquestes granges de porcs, a part de generar el purí, també gasten moltíssima aigua per temes de, no només de l'aigua que es veuen els porcs, diguem, sinó també per aigua de neteja, ja que els porcs estan sobre una reixa i els excrements i el pipi es netegen amb aigua a pressió. Llavors, clar, tenim aquí un consum elevadíssim. Què es pot fer per revertir la situació? Què reclameu? Nosaltres, des de sempre, el que diem és que les solucions tecnològiques no són tals, sinó que només han servit per ajudar el sector i creiem que cal un canvi de model ramader absolut. És a dir, cal canviar el sistema agroalimentari de tal manera que Catalunya busqui la sobirania alimentària i que produïm el menjar que mengem. No pot ser que aquí tinguem a la comarca d'Osona més d'un milió de porcs que estan menjant soja, que més d'un 70% ve de Sud-amèrica. Demanem un model arrelat al territori. Òbviament pot haver-hi porcs, en aquest model que ens imaginem, però d'una altra manera, no? En una granja on hi hagi també altra diversitat d'animals i es cultivi el menjar que mengen, i amb jaç de palla, no? Fer aquest canvi. Doncs moltes gràcies, Ginesta, i esperem que es reverteixi la situació i que algun dia puguem beure d'aigua de fonts com la que hi ha aquí a Torelló. Doncs esperem que sí, i esperem que també aquesta pluja doncs, vagi a més, com dèiem abans. Gràcies, Erika. El que fem ara és canviar radicalment de tema. Ens anem cap a Berga, perquè les inscripcions per participar a la Patum Infantil ja estan obertes. Els patumaires més petits es podran apuntar al sorteig per ser membres de les diferents comparses fins al divendres, fins al dia 21 d'abril, a través d'un formulari online, i en parlem amb el responsable de l'entitat, en Sergi Montaner. Sergi, bona tarda. Molt bona tarda, com estem? Engegueu l'engranatge patumaire amb les inscripcions. Quants nens i nenes poden saltar a la Patum Infantil? Pues 178 nens i nenes poden participar exactament. Són 178, en aquest cas les places no solen cobrir la demanda que hi ha, per tant estem obligats a fer un sorteig, que és el més just i el més normal que es pot fer. Quines són les condicions que han de complir els nens i nenes que poden entrar en aquest sorteig? Doncs l'any passat vam fer la prova pilot, aquest any sembla que es consolida i que va anar molt bé, així com d'altres anys el que fèiem era mida, pròpiament, o sigui, el que fèiem el nen havia de tenir unes mides concretes. Aquest any el que hem fet és per edats. Llavors, per exemple, per posar-vos exemple, un tabaler ha de tenir de 7 a 11 anys, un tur de 4 a 6 anys, els àngels de 10 a 12, els nens nous de 10 a 13, i amb això és on ens movem. O sigui, es podria dir que un nen de 10 anys podria fer gairebé la Patum, perquè és molt fàcil que li pugui tocar el sorteig. Com ho han de fer els interessats per poder optar en aquest sorteig? I no sé si n'hi ha molts ja d'inscrits. Sí, per sort hi ha molts inscrits, cosa que vol dir que la salut de la tradició catalana, i en aquest cas berguedana, està bastant assegurat. Això és una dada. I llavors, a partir d'aquí, el que hem de fer és entrar a la inscripció, però hi ha un seguit de condicions. El que els demanem és que vinguin a assajar cada dia, això és important, perquè és on s'aprèn a fer a l'escola de Patum, on els cuidadors els ensenyen quins són els passos a seguir, com és la comparsa, l'origen de la comparsa, tot plegat. Llavors, aquí sí que demanem és un seguiment diari, i cada dia a la tarda, a les 7 de la tarda, al pavelló de Berga, el que fem és assajar. S'ha de ser obligatòriament de Berga, o la gent del voltant també poden ser-hi? És una de les condicions, aquesta? No és una de les condicions. El problema moltes vegades és els horaris i tot plegat. O sigui, nosaltres som molt exigents a l'hora de que qui s'apunti hi sigui, perquè hi ha molts nens i no ens agradaria deixar ningú fora. Llavors, la rellevància que pren en aquest aspecte, el fet de que un nen vingui cada dia a assajar, doncs és molt important. Llavors, la majoria de nens, no per res, perquè tots acaben l'escola, tal, doncs són de Berga, solen ser de Berga. Deies això, que la demanda sol superar l'oferta?
Sí, sempre, sempre. Ja fa uns anys que passa això, sobretot per les places més petites, que és quan tens més, com diem aquí a Bergafalera, per fer una comparsa concreta, que és començar a introduir-te a la Patum. Llavors, per exemple, els turcs, que és de 4 a 6 anys, normalment hi ha moltíssims nens que volen optar a aquestes places. Llavors, quan toca, doncs clar, evidentment hi ha molt bon rotllo i a qui li ha tocat està molt content. Però també he de dir que els nens ja el tenen molt interioritzat, a l'aspecte aquest, i quan veuen que no els hi toca, doncs ho entenen, i després venen l'any següent i segurament gairebé el que podríem dir és que alguna vegada a la vida doncs acabes fent la Patum Infantil, i per nosaltres és molt important. I ja per acabar, hi ha algunes novetats que s'hagin de tenir en compte en aquesta edició de la Patum Infantil? No, aquesta Patum el que fem és a les germanetes. A les germanetes fem sempre un assaig, que és 2 dies abans de plegar els assajos. Anem allà i el que fem és una tarda, un assaig general, diríem, i a les places, que també ho fem el divendres de l'últim assaig, també ho fem. I no hi ha gaires novetats. A part d'això, hem pujat una mica les edats dels nens nous, perquè l'any passat, doncs, provant amb el que dèiem de les edats i fent prova-error, vèiem que anaven molt justets i això. I bàsicament la novetat és que es fa el Patum, que no hi ha Covid, que no hi ha històries, i que tenim moltes ganes de que molts nens passin per la Patum, aprenguin a estimar la Patum i de grans puguin fer la Patum amb garanties. Doncs, Sergi, moltes gràcies, que vagi molt bé. Anirem parlant ara fins que arribi el dia aquí al programa. Anirem parlant de Patum, per tant, tindrem ocasions per anar fent aquest seguiment. Moltes gràcies i que vagi bé. Moltes gràcies. A la vostra disposició pel que necessiteu. Doncs queda apuntat. No marxem del Berguedà perquè anem a parlar del romànic. El Berguedà està teixit per un conjunt d'esglésies romàniques i preromàniques, que potser algunes fins i tot són poc conegudes. Sant Quirze de Pedret és una església preromànica al terme de Cercs, n'és una d'aquestes, que potser no són prou conegudes. I allà hi tenim l'Èric. Èric, bona tarda. Quina importància té el romànic al Berguedà? Doncs mira, avui ens hem rodejat d'una persona enamorada d'aquest romànic, que és en Toni Puig, responsable de Civitas Cultura. Toni, molt bona tarda. Bona tarda. On ens trobem, per què ens hem trobat aquí i quina relació té amb el romànic al Berguedà? Bueno, et dono un disgust, el pont és gòtic. El pont és gòtic, però més amunt... Més amunt, i a tota la vall aquesta del Llobregat hi ha un romànic extraordinari, extraordinari, que la gent del Berguedà se'n comença a enamorar, però que és de primer nivell de Catalunya. Com la Vall d'Avui. Són de primer nivell. Amb algunes coses, inclús més que la Vall d'Avui. Per exemple, amb arquitectura. Ells ens superen en pintura i en campanars. Però hi ha uns monestirs que són extraordinàries, unes esglésies remodelades en contemporània extraordinàries, que ens anem d'enamorar i els hem de fer el punt central per la gent del Berguedà, per la cultura i per turisme cultural de qualitat. I estem treballant amb els ajuntaments petits. Per exemple, va venir la Patricia Denó, que és una de les grans flautistes del país, a tocar l'any passat a Sant Jaume de Frontanyà. Quasi no va poder acabar una àrea. Per què? Perquè es va emocionar. Això ni el Palau ni el Liceu, això és meravellós. Doncs volem fer que tots junts, a la gent de la comunicació d'aquí, els ciutadans, a les associacions, tothom, els historiadors, potenciem aquest romànic per... Va, ho dic. Vinga. Perquè nosaltres pensem que d'aquí 10 anys, 15 anys, si tots ens hi fem, berguedans, si tots ens hi fem, nosaltres demanarem que el romànic del Berguedà sigui declarat Patrimoni de la Humanitat. I això són paraules grosses. Però ens hi hem de fer. Comencem de petit? Sí, comencem de petit. No volem fer una conferència a la Patum. Déu no se'n guard, ens enviaríeu la guita. Però és una altra història. Més, em ficaré una mica amb la Patum. La Patum ve del romànic. La Patum ve de les històries explicades, per exemple, jo quan comencen els moros i cavallets, vale? Els toros i cavallets, m'emociono, perquè allò és la lluita que hi va haver aquí entre el califat de Còrdoba i Carlemany. I està allà a la plaça. I a més està a la plaça voltada de milers de joves que ho viuen i que hi vibren. I quan salten. Per tant, jo crec que tenim tot el material. Tenim els joves, tenim entusiasme, tenim els ajuntaments que volen treballar.
Nosaltres, Civitas Cultura, que ens hem proposat deixar-hi la vida aquí. I convidem a tot Catalunya que vingui. I Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Clar, no pots perdre Pedret abans de morir. No pots perdre Pedret abans de morir. No pots perdre, per exemple, Sant Jaume de Frontanyà abans de morir. No pots perdre Sant Llorenç amb l'arquitectura romànica i contemporània. Té moltes possibilitats. I a més té una altra cosa, que aquest romànic és viu. I fem concerts contínuament, per exemple, i és una excepció. I és una excepció. Al juny tenim l'Escolania de Montserrat. On? A Sant Llorenç. D'on surt l'Escolania de Montserrat? Del romànic d'aquí. L'abat Oliva es va formar a Sant Llorenç. I l'abat Oliva, quan era abat de Ripoll, va muntar al monestir de Montserrat. I d'aquí ve l'Escolania. Per tant, imagina't si això és important. Per tant, us esperem i visiteu el romànic, de veritat. Queda dit. Toni Puig, responsable de Civitas Cultura, moltíssimes gràcies. Gràcies, ja ho sabeu. Que vagi molt i molt bé. Una programació, unes activitats que podeu anar seguint a través de les xarxes socials de Civitas, dels diferents ajuntaments de la comarca. Un romànic, un patrimoni molt i molt viu. I atenció, Guillem, amb aquest titular, eh? Ens queden encara 15 anys, però podríem veure aquest romànic acabar o podria acabar sent patrimoni de la humanitat per part de la UNESCO. Així ens acomiadem. Perfecte, doncs esperem veure-ho, això, encara. Gràcies, Eric. Canviem de tema, parlem de teatre, perquè Pablo Chiappella, conegut per interpretar el personatge de l'Amador a la sèrie La que se avecina, ha passat per Santa Margarida de Montbui i us ho expliquem en aquest reportatge. Dian, Pablo, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Muy buenas. Muy buenas. Un placer estar aquí. Sí. ¿Cómo está yendo la ruta, la gastronómica, eh? Por España, me han dicho que vais sobre todo, primero es la ruta gastronómica y luego está la teatral. Efectivamente, bueno, yo lo primero que he hecho es tomarme una sal de frutas, nada más llegar. Imagínate cómo irá de bien ayer en Zaragoza. Sí. Comimos 10 veces comimos. Tal cual. Aquí en la noia, ¿qué os podemos dar? Pues no lo sé, dínelo tú. Claro. Calçots, a Montserrat, a prop. Calçots, us sembla bé? Home, por favor, calçots, sí, siempre. No. Sí, sí, un buen calçot. Entra finísimo, de toda la vida. Antes de la función, no lo sé. Bueno, eso no lo sé tampoco, por el público, ¿no? Desmotivados saldréis, si entráis muy cargados de comida, ¿no? Bueno, los calçots siempre va bien, pero mejor después. Y además aquí los tenéis muy cerca. ¿No? A los espectadores, porque he visto que alguno sale con vosotros. Algunos sale. Hay algún atrevido que se atreve a caer en nuestras redes. Y sale una vez porque luego ya no repite, normalmente. ¿A él también lo desmotivas, Tian? Lo estoy intentando. ¿Al espectador? Ah, el espectador. Bueno, a veces crea el efecto contrario. Hace uno como un efecto rebote y la gente se motiva más todavía. ¿Y tú cómo sales, Pablo? Porque claro, él es el anti-coach y tú la víctima, ¿no? Yo salgo forrado de aquí. Yo me estoy llevando un dineral impresionante. La autoestima y la autoestima. Es broma, ¿eh? No, pues yo salgo muy contento porque además es un show que nos permite mucho tratar con la gente del lugar y ver cómo respiran, cómo piensan. Esto, Tian, tú ya es la tercera temporada de la anti-coach y ahora has añadido a Pablo, ¿no? Claro, claro. Y la relación empezó un poco por redes, ¿no? ¿Vuestra relación? ¿Dónde empezó? Por redes, pero ya nos conocíamos de antes de la pandemia. Y bueno, hemos ido trabajando y la verdad es que bueno, hemos encontrado este formato que los dos juntos estamos muy a gusto. Sí, pero es verdad que el primer contacto fue por redes. Yo buscaba a alguien divertido, alto y guapo y di con Tian. Le escribí un mensajito y desde entonces pues nos recorremos a España desmotivando a la peña, o sea, una maravilla. ¿Qué te gustó de Tian? Las canas. De Tian me gustó, pues mira, te voy a ser muy sincero, me gustó que tiene una forma de ser en el escenario y de actuar y desde el lugar donde cuenta sus historias muy original. De hecho, aparte de que me hizo gracia, porque te tiene que hacer gracia, efectivamente tienes que ver una chispa que te parezca diferente. Cómicos hay tantos como monólogos, muchísimos. Pero gente con sello propio, pues igual hay menos. Y él lo tenía y me gustó el que tenía y acerté. Luego ya, en lo así de cerca, pierde. De cerca pierde. Pero haciendo chistes es buenísimo. ¿Hay contraste en el escenario cuando actuáis los somos dos? Sí, somos muy diferentes, pero eso la gente lo ve desde un primer momento. De hecho, la primera vez que nos vimos en persona, él me dijo tal cual, con estas palabras, me dijo, hombre, vamos a quedar en persona para ver si, no sea que seas idiota. Tal cual. Y luego ya cuando lo vimos, dijimos, pues sí, se confirma, eres idiota.
Vamos, pero, vamos, vale. podemos sí, trabajar. Pero me vale. ¿Y tú qué pensaste de él? No, la verdad es que en primer momento que está, es muy natural, ¿eh? Aquí la primera vez nos caímos bien. Yo es que la primera vez le llevé un Monopoly para que me lo firmase. Es una historia un poco peculiar. Porque hay un Monopoly de la casa vecina que sale su cara. Y él, bueno, lo comentamos en el show también esto. Y no vamos a hacer spoilers, pero se lo llevé para que me firmase el Monopoly. Que yo pensaba que era para regalármelo. Y dice, fírmamelo y me lo llevo. Y digo, joder, los catalanes, macho. Lo firmaste. Lo firmé y se lo llevó. En el espectáculo cuentas, Tian, ¿no? Que eres un poco el peaje. Exacto. Al famoso, ¿no? Y como vienes de Mataró, ya no hay peaje, ¿no? Del Maresma, pero te lo has quedado tú. Lo han quitado, sí, sí, claro, el peaje me lo queda. Las tradiciones hay que mantenerlas, ¿eh? Y calzots, peajes, o sea, esto no podemos perderlo. Y claro, es que es una persona demasiado famoso, es demasiado conocido, no se puede ir por la calle con este hombre. Entonces ya, yo cuando salgo al escenario, ya notas a la gente que está como... ¿Dónde está el otro, no? Que salga Amador, que salga Pablo. Entonces, eso yo lo disfruto, la verdad, este tiempo. Ah, pero es verdad que luego salgo un ratito y dice que se vaya ya, macho, que se vaya ya. El de las canas mola más. Que el de las canas mola más. ¿Qué va a poder ver la gente así, sin hacer spoiler? Hay el Monopoly, pero ¿qué más? Claro, va a poder ver un espectáculo de comedia en vivo, que claro, las redes sociales también. Están bien para ver pequeños fragmentos, para convencerte de dónde tienes que ir, pero como un espectáculo de comedia en vivo no hay nada. Hay que salir de casa, hay que venir aquí, hay que llenar la sala como han hecho hoy. Así que estamos muy contentos, así que van a ver algo único, porque hay cosas que sí que se repiten en el espectáculo, pero hay cosas que van a pasar aquí que no se van a poder repetir más. Así que... Y van a ver que un anti-coach te ayuda más que un coach. Diumenge Sant Jordi, a la Catalunya Central sorgeixen moltes propostes literàries i la Laia ens en presenta ara una de molt especial. Laia, bona tarda. La veiem en pantalla. Explica'ns de què va tot plegat. Una proposta màgica. Bona tarda, Guillem. Doncs sí, el veus en pantalla, és el llibre dels Impossibles, el llibre del Màgic Pol, una proposta manresana per aquest Sant Jordi que ja la pots anar apuntant a la llista. I qui ens acompanya és l'autor del llibre, Màgic Pol. Bona tarda. Bona tarda. Com sorgeix tot plegat? Per què un còmic aquest Sant Jordi? Doncs feia anys que volia fer una proposta semblant de que la gent pogués aprendre a màgia des de casa i va sorgir doncs, ja fa 5 anys que tenia la il·lusió de fer-ho d'una forma fàcil, o sigui, que la gent no hagués de llegir molt per poder aprendre màgia. I va vindre aquesta idea de fer un còmic que fos fàcil de llegir i que a cada pàgina poguessis aprendre jocs diferents. De fet, a cada pàgina hi trobem un truc, n'hi trobem més de 20, i també hi ha curiositats en aquest llibre. Te'l deixo a tu mateix perquè ens ensenyis una mica què és el que hi trobem. Doncs, com tu dius, a part de jocs, que n'hi ha 22, també hi ha consells per fer bé la màgia. Des de... Mira, hi ha aquesta curiositat, per exemple, aquí expliquem la botiga més antiga del món, que curiosament està a Barcelona. Hi ha molts... Mira, el joc de partir la persona per la meitat, que és un clàssic. Doncs quants anys fa que es va inventar? Doncs hi ha moltes curiositats, a part de com tu bé has dit, hi ha molts jocs de màgia, també hi ha consells, inclús al final t'ensenyo com volar a casa, màgicament. Per tant, Pol, un llibre que va més enllà de que puguem aprendre aquests trucs, sinó també de fer una mica d'aprendre conceptes de màgia. A tu n'has après des de petit, des de casa, des dels 8 anys, per tant aquest llibre pot ser una eina per a aquells que vulguin començar? Sí, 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 és que la meva il·lusió en aquest llibre, la finalitat és que la gent pugui aprendre màgia des de casa des de ben petit i que els vingui de gust i que segueixin aprenent. I jo vaig aprendre així, des de casa, a poc, als 8 anys, sí, sí. Parles de les il·lustracions que acompanyen aquest còmic. Sí, les il·lustracions va ser també una mica curiós, però per TikTok vaig trobar una noia que em va agradar molt l'estil que feia. De fet, el que vaig trobar d'aquesta noia va ser que ella per Nadal li regalava a la seva iaia dibuixos del que havia passat durant l'any i li feia com un llibre amb tot. I jo el vaig escriure directament per Instagram i li vaig dir vull que fem un llibre junts i de primeres ho va acceptar. Sí que és veritat que al ser de València mai ens hem vist en persona, de forma que ho hem fet tot via Skype i via trucades. I aquest és el resultat dels mesos de feina. Un resultat que acompanya Edicions per Sir, Editorial Manresana, en aquest cas. Sí, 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 em fa molta il·lusió perquè des del primer dia que els vaig portar la proposta ho van acceptar, van rebre amb les mans obertes i, bueno, estan anant molt bé, estem molt contents per les dues parts, crec. Pol, és dilluns, diumenge, data important, a dia de Sant Jordi, on et trobarem i on podem trobar el llibre? El llibre actualment el podeu trobar al Parcir i el diumenge estaré firmant els llibres de les 11 a les 12 a la parada del Parcir, al passeig. Crec que estem davant del Cursal. Com vius aquest primer Sant Jordi, ara que ja està a pocs dies que arribi? Ai, molt content. Estic comptant les hores, estic aprofitant això tota aquesta setmana per fer promoció, per donar-lo a conèixer, però també és això, la finalitat d'aquest llibre no és vendre, sinó que gent que sempre li ha fet il·lusió aprendre màgia ho pugui fer fàcil, ràpid i des de casa.
Pol, vam de veure un dels trucs que hi ha en aquest còmic perquè els espectadors des de casa puguin anar obrint boca i vagin a buscar aquest llibre el dia de Sant Jordi. Em quedo jo al còmic i ves-nos explicant una mica què és el que faràs. Doncs el joc que podeu trobar al llibre es diu La desaparició de l'aigua. Us ensenyaré l'efecte, però no us ensenyaré el truc. Si voleu saber com es fa, al parcir hi ha el llibre. I per tant, què és el que necessitem? Amb aquests dos objectes en tenim prou? Aquests elements i un secret màgic que el llibre explica com es troba. Però és un element que tots teniu a casa. No us puc dir quin, tot i que també està bé, que és una mica l'uxulo de la màgia quan ens comencem a fer les nostres teories. Des de casa podeu imaginar-vos què hi ha aquí dins, o no. Anem a fer la desaparició de l'aigua. Som-hi, va. A veure. Saps les paraules màgiques? No, les paraules màgiques. Les de màgia borràs. Abracadabra, pota de cabra, val? Digue-les amb mi. Vinga, som-hi. Abracadabra, pota de cabra. I ara l'aigua desapareixerà. Aquesta no, aquesta la deixo a terra, però no és que desaparegui, eh? Vale. Mira, una, dos i tres, i l'aigua desapareix completament, eh? Doncs, Guillem, no sé com t'has quedat tu, jo no sé ni com s'ho ha fet, perquè mira que estava aquí al costat, però el que sí que podem fer és buscar el còmic, Pol, i a veure si anem aprenent. Exacte, aneu a buscar el llibre i apreneu màgia. I si preneu jocs, envieu-me vídeos per Instagram, que em fa molta il·lusió, ja n'estic rebent i fa moltíssima il·lusió veure gent que ja està aprenent a fer màgia. Pol, que vagi molt bé aquest Sant Jordi. Guillem, no sé com t'has quedat tu amb aquest truc que hem vist en directe per acabar el torn de tarda d'avui. Jo m'he quedat parat, a veure si ets capaç d'aprendre'l i divendres amb un programa especial, que de moment no hem avançat, però aquest programa especial que farem el divendres de Sant Jordi ens pots fer aquest truc de màgia i llavors hi posarem alguna rosa potser a dintre l'aigua si la fas aparèixer també. Jo m'emporto els deures, m'emporto el còmic i a veure si d'aquí a divendres tinc temps de prendre alguna cosa. I divendres et demanarem el truc, a veure com el portes. Va, que vagi bé. Fins demà. Bé, doncs nosaltres arribem al final del torn de tarda d'aquest dilluns. Nosaltres tornem, com sempre, demà a partir de les 7 de la tarda amb moltes més propostes. Que us vagi molt bé. Fins demà.